Allarga'm la mà, Frodo. És fred. Digue'm què hi veus. Hi veus alguna cosa? No res. No hi veig res. Un moment. Hi ha una inscripció. Sembla una variant d'èlfic. No l'entenc. Molt pocs l'entenen. És la llengua de Mordor, que no penso parlar aquí. Mordor. En llengua comuna diu un anell que els manaria tots. Un anell per trobar-los. Un anell per aplegar-los tots. I en la foscor, lligar-los. Aquest és l'anell únic que va forjar el senyor fosc Sauron a les flames del món del Fat, que Isildur va arrencar de la mà del mateix Sauron. I en Bilbo el va trobar. A la cova d'en Gollum. Sí, durant 60 anys l'anell va romandre silenciós en poder d'en Bilbo. Li va allargar la vida, va retardar-li la bellesa. Però s'ha acabat, Frodo. El mal es regira a Mordor. L'anell s'ha despertat. Sent que el seu amo el crida. Però el van destruir. En Sauron el van destruir. No, Frodo. L'esperit d'en Sauron no es va extingir. La seva vida va lligada a l'anell i l'anell va sobreviure. En Sauron ha tornat. Els seus orcs s'han multiplicat. Han refet la fortalesa de Barad-dûr a la terra de Mordor. En Sauron només li cal l'anell per cobrir les terres amb una segona foscor. El cerca. El cerca. No pensa en altra cosa ara. Perquè l'anell, per damunt de tot, anhela tornar a la mà del seu amo. Són un. L'anell i el senyor fosc. Frodo no l'ha de trobar mai.